Soc la Núria Torrell, soc escriptora i m'han convidat al Col·legi Pineda per fer una sessió amb les nenes de primer i segon de primària. A continuació, la Maria Rosa Garreta m'ha demanat que us dirigeixi unes paraules breus sobre la importància de la lectura. Jo l'únic que us puc dir, que també m'ha servit a mi, és que la lectura estructura les persones, ens construeix i ens fa millors. Sobretot la lectura de bons llibres, amb molts valors, en els que podem, d'una banda, veure'ns reflexats i de l'altra, apreciar els grans sentiments de la humanitat. Tot això no només per a nosaltres, sinó també per a que ho puguem transmetre als altres, com una herència o com un llegat, que tots hem de deixar a la vida.